Hola, sóc la Maria Clavel i ara us llegiré el Salm 140. Rescata'm, Javé, de l'home dolent, guarda'm de l'home violent. Dels qui tramen maldats en el cor, cada dia promouen guerres. Afilen les seves llengües com una serp. Tenen verí d'àspid sota els seus llavis. Guarda'm, Javé, de les mans del malvat. Preserva'm de l'home violent, d'aquells que tramen de fer ensopegar els meus passos. Els orgullosos han amagat una trampa per a mi i llaços. Han estès una xarxa vora el camí i m'hi han parat per anys. He dit a Javé, tu ets el meu Déu, inclina l'orella, Javé, a la veu de les meves súpliques. Oh Javé, Senyor, la força de la meva salvació. Tu has cobert el meu cap en el dia de la batalla. No concedeixis, Javé, els desitjos del malvat. No deixis prosperar el seu mal propòsit. No sigui que s'exalcin. Que el cap dels qui m'envolten sigui cobert amb la dolenteria dels seus propis llavis. Que es caiguin brases enceses, que siguin llançats dins del foc, dins les fosses profundes, que mai més no en surtin. Que l'home malparlat no sigui establert a la terra, que el mal persegueixi l'home violent fins al seu enderroc. Sé que Javé mantindrà la causa de l'afligit, el judici per als desvalguts. Certament els justos donaran gràcies al teu nom, els rectes habitaran en la teva presència.